El gran cap de Washington ens envià un missatge dient que desitjava comprar la nostra terra. El gran cap també ens envià paraules d'amistat i de bona voluntat. Això és un gest amistós per part seva, ja que sabem que ell no necessita la nostra amistat. Però considerarem la seva oferta, perquè sabem que si no la hi venem, potser vindrà l'home blanc amb les seues armes i s'apoderarà de la nostra terra. Qui pot comprar o vendre el cel o l'escalfor de la terra? No ens ho sabem imaginar. Si nosaltres no som amos de la frescor de l'aire, ni de la lluïssor de l'aigua, com podria comprar-nos-la ell? Mirarem de prendre una decisió. Les meues paraules són com les estrelles, mai no s'extingeixen. Cada part d'aquesta terra és sagrada per al meu poble. Cada agulla brillant dels aveigs, cada plaja de sorra, cada boira en el bosc fosc, cada clariana del bosc, cada insecte bronzinaire, és sagrat per al pensar i el sentir del meu poble. La saba que puja pels arbres du el record del pell roig. Els morts dels blancs obliden la terra on van néixer quan desapareixen per anar a vagar per les estrelles. Els nostres morts mai no obliden aquesta meravellosa terra, ja que és la mare del pell roig. Nosaltres som una part de la terra i ella és una part de nosaltres. Les flors oloroses són les nostres germanes, el cérvol, el cavall, la gran àguila són els nostres germans. Les altures rocalloses, les praderies suaus, el cos ardorós del poltre i de l'home pertanyen tots a la mateixa família. Per això, quan el gran cap de Washington ens va fer saber que volia comprar la nostra terra, exigia massa de nosaltres.